Beca Garneres, esa pepa granota, avui vingam a un puesto de molta categoria a sopar. Ja vinguérem a almorzar una volta i me quedé les ganes de sopar a veure com era sopar. Estem exactament en Rossell, molt bé del Mercat d'Abasto. Pues res, havent d'anar allà, ens ha recomanat Miguel unes cosetes i anem a provar a veure. On està Rossell? Està en el carrer Ángel Guimera. Us havent demanat unes talleretes, ens ha recomanat Miguel Bajarillo, prova-les, a veure com estan. Estem provant-les. Que bones! Boníssimes, m'agraden molt, Lo mal és que això és un vici, Això és com si menjares pipes. Igual. De pipes del mar li diuen això. I un plat generós, que sí. Mireu, el segon plat que hem anat, per la meva sogra, que li agrada això, se torna loca, veu ganxoes. De 2 dits de grosses són, Estes són de la marca López, perquè us sapigueu. Les fan en Aldaya, però són de Santolla, perquè us sapigueu, De 2,50 que val, regalar. Ostres! Com està? Que bona! No està salat ni res. Exagerado bones que estan, super boníssimes, Hem d'anar una altra. Estan molt bones. La que no volia. Esto es especial. Está buenísima, Se les fa la boca. Quan vaig al corte les compraré. Qué bueno. Estan boníssimes. És qualitat. Pues mire, hem de matar la pol a la brasa, ¿no? Hem de matar A la brasa, sí. en un poc de parmetí Pues hay dos formes, ¿no? De elaboració. A la brasa a i la què més? brasa i com era? I a la feira, no? Exacte. L'han demanat a la brasa. Bo. No he provat jo en la vida tan bo. Porta un poc de sal negra per damunt i un poc de julivert, pareix que és un espectacle. Està super delicat, se menja super De la dona delicat. que no li agrada el pol, mai el demanem però se li agrada, És que fan per ahí no m'agraden perquè estan super... Xiclosos, però està... Però és que este és super sutil. Molt bo. No, i la parmentier de Quereguilla està... Uau. Molt bo, Jo en la vida n'he provat tan bo, Hasta ara tot el que estem demanant de veres, Està tot fet en una delicadesa i tot bueníssim, de veres. Bueníssim tot. Havent demanat cogotxes, nos han fet de 3 maneres. A la brasa, rebosaes i al pimpín. Nos han dit que era que mitjat des de l'esquerra a la dreta. Anem a Perquè provar-les. aquestes, les últimes, són les que més sabor tenen. Especial que he provat d'esquerra a dreta, nos ha dit el xic. Va, pues anem a començar primer a la brasa, no? Que és el que menys sabor té. Va, agarreu. Això és delicatès, Bo. Uau, que sap quant sabor, Uf. Uau. Ara, els rebosaetes, que en teoria tenen més sabor, no? Això ha dit? A veurem. Bo. Oh! Està molt gran. Com estan. I estes anem a flipar ara, És una pimpín que diu que és el que més sabor tenen de totes. Bo. I en què és la guilbeta? O sigui, esta estava, la primera estava bona, la segona estava més bona que la primera i esta ja, vamos, No jugar al pimpín, no, que això no n'hi queda més. esta ja culmina. Esta ja és l'orgasmo total. Pues havent demanat que a la meva sogra li encanten les anguiles, la llipebre, i ja sé que la que millor dona va donar el gust bo, perquè jo no és una cosa que me mate, la veritat. M'agrada més la creguilla i el caldet, que és el que s'encira. Però un dato Detall. curiós, Porta les anguiles. Molta anguila i poqueta quereguilla. A meva sogra diu que li agrada molt. A veure, carinyo, Ostres, com estan, mi amor? uau, m'encanten. Però Que estan- bones estan, per favor. Estan molt bones, L'últim que faltava, un entrecot de rubia gallega. Una cosa que no nos han preguntat el punt de la carta No volíem, m'ho han preguntat, no? Uau, té una pinta... Molt bona, Cada plat, nos han canviat tot el rato els plats. Està Mare meva. a 25 euros regalar. Se les fa la boca, té molt de sabor. Pues jo crec que a 25 euros és molt bon preu, Així pot vindre qualsevol Sí, però així. que no està a l'abast igual de tot el món. Altre és que vulguis apreciar la qualitat,
I no més a prop que la qualitat, però si ho aprecies... Pero que a veces llaman es un entrecopera y no sabes lo que te fiquen y ya estás pagando 15 pavos. A 15? Y además te van duent tres plats 1 a 1, eh? Claro. Atenció, de veres, Molt bona. de 10, eh? I això havia de dir-ho seu, lo de 3 punts de la carn. Està primera. A vosaltres ho podeu apreciar. Mireu que al principi està una tostadeta i després deixa una rocheta, un vegau per ahí, esta rocheta, i així està ahí un poc més feta. Té 3 punts que toca de fer la carn. Puestos que diuen en el punt de la carn és perquè la gent no sap menjar carn. Així, estos puestos no pregunten. És així quan està. No n'hi ha més. Si t'agrada, bé, si no t'agrada també. Puestos bons no pregunten. El cuyo se con de la carn. Mireu el hojaldre, la crema. Cuánto no se loco, ¿eh? Pues esta como está. Vamos a probarla. Això ja és acabar un bon sopar. O sigui, si el postre ja és, vamos. Está muy bueno, ¿eh? El sopar ha sigut excel·lent i el postre, buah. Está súper buena, ¿eh? Hòstia. Buah. No sé cómo te agrada la cosa. La canela, se nota el gust de la canela. ¿Cómo está? Buah. El meleta també dur, no? Está buenísima. Buah, està espectacular. Pues mireu, el total ha costat 177 95. en 85. 85. Vinc a ver a sopar així perquè val la pena, per cada cèntim d'euro val la pena vindre a sopar. No oblideu subscriure al canal i donar like que vol un cotxe comprar esta dona. Adeu.